La Carme és segurament una dona empoderada que vol ser lliure, que vol estimar com ella vol estimar i amb qui vol estar amb qui vol estar i prefereix la tragèdia que perdre la llibertat. I llavors em va inspirar molt i la música és fantàstica. No pots tindre més bona música per crear dansa que la Carmen. A mi m'agrada molt treballar amb música molt ritmada, no? I bueno, hi ha un balanç entre el que són escenes de força dels ballarins, que són molt acrobàtics o molt tècnics, que els ajuda també a demostrar el seu poder tècnic i de dansa. No? Hi ha escenes que són més líriques, on hi ha viser, que ja són els violins, i llavors fa que l'espectacle tingui una alternància de ritmes i de melodies. Vam vindre amb l'Orca, com tu saps, fa 3 anys i estar aquí és estar a casa. L'equip tècnic és fantàstic, superprofessionals, en saben molt de dansa, tant tota la gent de l'oficina i els mestres que estan a la FAC són molt bons i la sort de tindre 2 ballarines vostres en el nostre espectacle, que a Innsbruck com que aquí, és un plaer, unes noies molt bones, amb moltes ganes de treballar i no, tot és ser casa i treballar en família.